primer pas seria canviar un mètode d'agricultura convencional per a l'agricultura ecològica, no? I el segon seria el tema de les llavors. És a dir, quan parlem de sobirania alimentària, hem de parlar també de sobirania pel que fa a les llavors. Ara ja no som sobirans, perquè les llavors les comprem a multinacionals que obtenen una nova varietat que després la comercialitzen arreu del món. Un cop tinguem el primer superàvit, que és que no siguem quatre gats en ecològic, un cop tinguem aquest pas superat i rodat, comencem a treballar amb el segon pas, no? A recuperar totes aquelles llavors que els nostres avis les tenien perquè era necessitat, perquè no tenien les multinacionals, no? Mentre ens seleccionem les llavors nosaltres, i acostumen a ser, o acostumàvem a fer, a partir de varietats autòctones molt ben adaptades a un determinat territori, a un microclima. Les fem nosaltres, aquestes llavors. Per què? Perquè llavors són llavors climatitzades a cada territori. No és el mateix el Maresme que el Baix Llobregat que Amposta, no? Les malalties que s'han anat reproduint al repetir la sembrada sempre en una mateixa terra, aleshores, per la diversificació de conreus que feien, aquestes malalties no es produïen. El primer repte és que el màxim possible de pagesos convencionals fessin el canvi en un projecte ecològic, no? I ja deixessin els pesticides, els dops químics i totes les eines que ens havien dit que s'havien d'utilitzar, que les deixessin, perquè veiem que les contradiccions que porta aquests productes... És que l'invent és per fer diners, no és perquè sigui útil a la pagesia o al conjunt de la població. És un negoci, res més.